Let's go. Sean Ricos. Fer Ricos, M. Bé, doncs porto una seca en junts, així, rosa. Uns pulambies ben arrapadets i sense turmallet. I unes Adidas, edició limitada, no sé com es diuen. Equipment les portes totes. El rellotge és de... Midó. I les ulleres són... Hòstia, això ni la idea. Olow. M'acaba d'inventar la marca. Quina marca? Una motxilla de fer influencer. Em dic Júlia. Torna. Hola, em dic Júlia. Però aquest és el meu. Vida. Tara. L'he vist de fa 30 anys. I samarreta de pijama improvisada. La meva bossa de Tara. I ja està. Soc l'Alba. I a dir de les Gazelle, no sé d'aquest any, pantalons del Mango de fa un any, cinturó de l'Alfara de fa un any, top de H&M edició Coachella i caçadora oversize del Pull&Bear de fa 3 anys. Jo ja amb Michael Kors, els mitjons són polo raflaurens, té el cavallito, per favor. Em dic Clara, però... Això, que és d'una amiga meva, que fa un any que vol que li torni, és del Zara, però és que és tan guai que no de la puta gana tornar-li, que ara crec que són del Zara. I unes sabates, que me les va regalar la mateixa amiga de la camisa, i que són d'aquest any, pel meu cumple, o sigui, superguais, que espuma, o sigui, observa-les, quina creació divina. Gràcies. Ah, i els mitjons són de la mateixa amiga. Hola, em dic Marina. Bueno, això és del senyor Berska i esto también i la sabata de espuma i ja està, nada más. ¿Qué quieres más? Mira, aquesta pulsera és de Mallorca, és des de Platja d'Aro i esta, pues no lo sé, de la Tors. Sí, m'encosta. Ara em dic Natàlia. Outfit, los zapatos, puma, no los copies que son de esta temporada. Bueno, los pantalones del Zara, de esta temporada también. La chaqueta de la Pimki, de la temporada pasada. El top este, el crop top del Zara, pero de la temporada pasada también. Las gafas, mis Hamptons, de la temporada pasada. Y yo de esta temporada. Y yo acá. Hola, I'm Carlo. Dono Carlos a l'Insta perquè m'hi siga a l'Insta. Una samarreta del Pull&Bear, maca, amb un butxac en rita, és molt fea, però bueno. Amb unes floretes aquí supersimpàtiques. També porto un pantaló que em queda molt bé, que és del Berska, per exemple. Foradet aquí, molt swaggy. I aquesta jaqueta robada d'una amiga del Woman Secret. Clar, és una amiga, doncs Woman. El més important són els mitjons i, atenció, les bambes, que són fila, meitat. Lo més important són les ulleres, que són de Prada. Hola, em dic Cristina. A tiempo libre. Vull dir, empecemos. Este jersey oversized de la Nike. Que és un polo Ralph Lauren del papa. Trobem uns pantalons cotillos negres de Prada. Ese culo, por favor. Normalos. ¿Sabes? O sea... A ver... Almenas, primeras. Puma. A bàsquet per a pies de más de 39, li tenen molta merda i ja està. Les més ulleres són... Llavors tinc aquest anell, que és de veritat, i este també.